Bàsicament el que fem és no només posar en diàleg les diferents àrees del museu, que avui descobrireu a través de les explicacions dels meus companys de l'equip, sinó que a més a més el que intentem és crear un fil conductor que ens permeti establir quins han estat els punts importants dins la trajectòria artística balear en consonància amb la producció internacional. És a dir, a partir de les diferents línies programàtiques que duem a terme, que es composen per exposicions, programes públics, és a dir, seminaris, conferències, tallers, etc., aquelles activitats que també establim amb els diferents centres educatius de tot el territori balear, anem creant una cosmogonia conceptual que ens permeten preguntar-nos, que ens permeten reflexionar sobre els diferents contextos que d'alguna manera forgen la pròpia història. A partir de què? De la manifestació artística, òbviament, sempre com a eix vertebrador de tot plegat. D'alguna manera, la programació, per tant, el que fa és posar en consonància passat, present i futur amb un objectiu molt clar, que és saber o disposar-nos a poder pensar la nostra contemporaneïtat, ser capaços de projectar un futur a partir d'aquelles problemàtiques o situacions que es donen en el nostre present. El que fem és, sobretot, activar l'esperit crític a través d'altres dispositius, diferents als de l'acadèmia, com són, òbviament, l'obra d'art. Les exposicions són fonamentals per difondre coneixements. Són una eina de debat, de reflexió, de crítica i fan del museu un lloc dinàmic i canviant. Són el motor que generen continguts i donen pas a altres àrees perquè les treballin. Acosta la creació artística als públics. L'àrea d'exposicions, a més de treballar el contingut, treballa la coordinació d'equips, la planificació, les relacions en gremis i passen per diferents fases. Cada una d'elles, les seves particularitats, són la de muntatge, la més intensa, tensa i emocionant. La definició del museu des del Departament de Registre i Conservació del Baluart significa prendre contacte directe amb les obres d'art, conèixer-les a fons, per tal de poder preservar el seu estat de conservació des del moment que arriben, ja sigui per participar a una exposició temporal o bé per formar part de la col·lecció, com aquesta que tinc aquí al darrere, aquí en els magatzems. Des de comunicació, entenem el museu com un diàleg, com una interacció constant amb els diferents públics que formen part del museu. A través de diversos canals, que poden ser tant externs com interns, fomentem la participació a través de diferents continguts que poden venir des de les exposicions, dels programes públics, dels programes educatius o de les mediacions que sorgeixen de les diferents exposicions. A partir d'aquí, creem aquest diàleg sempre des d'una mirada crítica i reflexiva en el que fomentam la idea de proximitat entre el visitant o la visitant i el museu. Com veus, som aquí a l'Aljub, un antic depòsit d'aigua del segle XVII. Aquest és un dels espais més emblemàtics del museu, on es celebren gran quantitat d'esdeveniments i activitats, tant pròpies com privades. Un espai polivalent, de grans dimensions i una acústica extraordinària. Empreses i corporacions amb una sensibilitat especial, que cerquen un lloc en caràcter, confien en el Baluart Museu per a la celebració de la seva activitat. El museu, durant l'any, acull gran quantitat d'esdeveniments. Os convidam a conèixer aquest espai. Hola, buenas. Soy el técnico de mantenimiento en el Museo Baluart y nos encargamos de la conservación y buen funcionamiento de las instalaciones del edificio. También colaboramos con las diferentes áreas para cumplir todas sus necesidades técnicas, desde la idea inicial hasta la puesta en marcha de sus proyectos. Des de l'àrea d'administració, ens encarregam de portar la comptabilitat de la Fundació i de gestionar el seu fons, que ens permet continuar amb el bon funcionament del museu i del seu personal. Diàriament realitzem tasques de facturació, cobros i pagaments. També parlem amb proveïdors i amb clients i preparam els imports. En definitiva, l'àrea d'administració és molt important per aconseguir els objectius establerts del museu. Per nosaltres, la botiga és l'espai físic allà on els nostres visitants, una vegada recorregudes les nostres sales i les diferents exposicions,
tenen l'oportunitat de dur-se amb ells una petita part d'allò que ha representat la seva estada aquí al nostre museu a través de la compra d'un objecte o d'una publicació vinculada a les exposicions que tenim en el moment que ells ens visiten. Hola, bones tardes, què tal? Bé, jo som en Perico i estic fent feina aquí en el departament de taquilles amb la meva companya Maria, que avui mateix no té torn perquè estan fent torns alternatius, separats. I bé, de moment ara, com podeu veure, el museu està molt tranquil perquè està tancat tot aquest mes, així que taquilles no fan feina encara de cara al públic i estan fent una feina més d'ordenador, una feina d'arxiu, arxiu de documents, tenen que passar net llistats dels visitants que venen, en fi, feines i tasques un poc de base, un poc de fondo, i això és el que fem un poc, ordenació, catalogació d'arxius, i això és un poc el que fem ara de moment aquest mes, esperant que arribi la gent a juny. Des de l'àrea treballem a partir de les pràctiques artístiques contemporànies com una eina per reflexionar sobre el món que ens envolta, sempre fomentant l'esperit crític. Treballem amb gran diversitat de persones i per jo el que poso més en valor és la xarxa de persones, col·lectius, agents que hem anat teixint a poc a poc al llarg dels anys i amb qui hem anat creant sinergies i complicitats. Els nostres projectes no tenen per què ubicar-se físicament aquí en el museu, sinó que també poden tenir lloc a una residència de gent gran, a un hospital, a un centre educatiu o amb els veïns d'un barri, fins i tot dins un autobús.